La proposta del govern de Vilanova per a les ordenances fiscals per al 2023 ha decaigut en la sessió extraordinària del ple. El govern en minoria no ha comptat amb el suport suficient per tirar endavant la seva proposta fiscal basada en una congelació general d'impostos i taxes davant una oposició que hi ha votat en contra perquè la considera insuficient. L'executiu d'Esquerra i Junts plantejava també incorporar algunes bonificacions, com a la zona blava o a l'IBI. Una proposta, però, que no ha convençut l'oposició, que ha lamentat en bloc que no s'hagin incorporat les seves propostes a aquestes ordenances fiscals. Què tal com estan? Poques hores després d'aquest debat d'ordenances, tant govern com el principal grup a l'oposició, el PSC, han comparegut aquest mateix matí per valorar aquesta situació que es dona en el primer debat fiscal amb el govern de Vilanova en minoria. Com dèiem, govern i oposició han sortit a defensar públicament les seves posicions al plenari d'ahir. D'una banda, el govern assegura que l'oposició, amb el seu vot en contra, ha tancat la porta a un seguit de bonificacions com les de la zona blava i els acusa d'electoralistes. El Partit Socialista, de la seva banda, diu que el govern està actuant com si tingués majoria absoluta i ha qualificat de cínica la seva actitud. I una dada, el Garraf ha estat la comarca catalana on s'ha registrat un major creixement en el nombre d'afiliats a la Seguretat Social entre els joves. Són dades referents a l'any passat i revelen de nou que 9.000 dels 65.000 afiliats que hi ha a tot el Garraf tenen menys de 30 anys. Tant al Garraf com a la resta del país, el sector que ha generat més nous afiliats ha estat el dels serveis, que representa quasi el 80% del total d'afiliacions. I veurem com l'Arxiu Comarcal del Garraf enllesteix aquestes setmanes la publicació del 7è volum de la col·lecció Els nostres fotògrafs, que recupera més de 150 imatges de Vilanova del fotògraf Ramir Orro d'entre el 1968 i el 1980. Les fotos ens descriuen una època de canvis des del franquisme fins a la transició i la democràcia i ens retraten els canvis tant a la societat catalana com a la vilanovina. I moment emotiu ahir, el de la presentació del treball discogràfic que recull el talent de dos grans mestres, el polifacètic artista vilanoví Pere Tàpies, traspassat l'any 2017, i el del reconegut músic Francesc Borrull, que ens deixava l'agost de l'any passat. Borrull va quedar impressionat pel talent i sensibilitat de Tàpies com a poeta, més enllà de la seva faceta més humorística, fins al punt de voler fer aquest treball discogràfic que no va poder finalitzar. Un treball que ha pogut acabar-se amb la col·laboració de diferents veus conegudes de l'àmbit cultural català. Doncs Vilanova i la Geltrú prorrogarà les ordenances fiscals de l'any passat i, per tant, les famílies vilanovines hauran de pagar l'any que ve el mateix que aquest any en impostos com l'IBI i les taxes com les de la brossa, que es mantindran de manera genèrica en els 140 euros pel 2023. El ple de les ordenances ha visualitzat que l'actual govern vilanoví es troba en minoria. La seva proposta no ha prosperat perquè l'oposició, en bloc, hi ha votat en contra. El govern d'Olga Arnau ha vist com s'ha encallat en les ordenances fiscals i s'ha mostrat dolgut, ja que la seva proposta passava per la congelació fiscal. Les ordenances fiscals per al 2023 a Vilanova seran les mateixes que les del 2022, i això vol dir que les famílies pagaran el mateix que han pagat aquest any i que l'Ajuntament ingressarà el mateix per la via d'impostos i taxes municipals. És la conseqüència del fet que el govern de Vilanova, ara en minoria, no hagi pogut tirar endavant la seva proposta d'ordenances, que plantejava una congelació general d'impostos i taxes davant una oposició que hi ha votat en contra perquè volia que la proposta anés més enllà. L'executiu d'Esquerra i Junts plantejava unes ordenances que no s'encarien de cara al 2023 i incorporava algunes bonificacions, com la reducció del preu de la zona blava en un 30% per als residents a la ciutat i l'ampliació de 3 a 5 anys les bonificacions en l'IBI per als habitatges que apliquin millores d'eficiència energètica. Per al govern vilanoví, era una proposta que tenia en compte el context econòmic i social actual i ha lamentat no comptar amb el suport de l'oposició per tirar-les endavant. Les ordenances s'hauran de prorrogar i, per tant, no hi haurà bonificacions. Per segon any consecutiu, tenim la recomanació per part d'Intervenció d'aplicar un augment dels impostos per equilibrar les arques municipals, ja que com a Ajuntament també estem fent front a una situació econòmica difícil amb la pujada del cost dels serveis i subministraments.
Certament, però, és el segon any que com a govern ens neguem a aquesta pujada d'impostos perquè en els moments més difícils aquest govern es compromet encara més amb les persones i les famílies que viuen a Vilanova i la Geltrú. Si no s'aproven aquestes ordenances, doncs vostès hauran també perjudicar en el seu, en la seva voluntat perjudicant aquests veïns i veïnes de Vilanova. Però la congelació d'impostos i taxes sense més matisos no ha convençut els grups de l'oposició, que considera necessari actuar d'una altra manera, ja sigui amb més bonificacions o amb una política redistributiva diferent. L'oposició també ha posat sobre la taula com a arguments la falta de diàleg i consens i l'increment dels darrers anys sobre la taxa de la brossa per un model porta a porta que finalment no arribarà a curt termini. Vostès encara no són conscients que han perdut la majoria absoluta. Perquè, clar, si aquesta és l'actitud amb la que pensen afrontar la negociació del pressupost, doncs vostès sabran. Vostès sabran. Potser és que ja els anava bé, precisament, que avui no s'aprovessin aquestes taxes i ordenances. Si bé coincidim que el govern que augmentar la pressió fiscal de les famílies és una mala idea, igualment, com s'ha comentat anteriorment, cal trobar mecanismes per reduir aquesta pressió en les rendes més baixes i pujar-la en les rendes més altes i en les grans empreses. Perquè si no és així, si les despeses municipals pugen i la recaptació d'impostos es manté igual, tenim dubtes d'on trauran els diners per quadrar el pressupost. Evidentemente, las tasas en su gran mayoría han quedado congeladas, como han hecho otros tantos ayuntamientos, ¿no? Como Hospitalet, como Esplugas, como Cornellà. Pero claro, es que venimos de tres años de fuertes incrementos y a modo de ejemplo les recuerdo ese 40% de la tasa de basuras sin que, o siendo la sensación de los vecinos de que no ha habido un retorno. El que se'ns proposa o el que es porta al ple és no actuar, no prendre la iniciativa. El que ha de fer un govern, creiem, no és tant congelar els impostos, sinó redistribuir-los, perquè no afectin de la mateixa manera a totes les veïnes i els veïns, i sobretot per poder incentivar una transició energètica que ha passat de ser una necessitat a una qüestió de màxima urgència. D'altra banda, el que sí ha pogut desencallar el govern és una modificació de crèdit de 2 milions d'euros, facilitada per l'abstenció del PSC i Som BNG, en un ple que també ha vist l'entrada d'Elisenda Castillón com a nova regidora de Capgirem Vilanova CUP, completant així el retorn del grup municipal d'aquesta formació a l'Ajuntament de Vilanova. I ahir el plenari no ho va fer, però l'alcaldessa de Vilanova, Olga Arnau, ha volgut parlar avui sobre el vot en contra de tots els partits de l'oposició per no tirar endavant la seva proposta d'ordenances. Cap grup va afavorir l'aprovació amb una abstenció. Arnau assegura que el no ja el tenien decidit des de feia temps i que la seva negativa acaba perjudicant a tots els veïns, ja que no es podran aplicar les bonificacions que es plantejaven per l'any que ve, entre elles una per als sectors comercial i de la restauració. Arnau nega que el seu govern d'Esquerra i de Junts busqués premeditadament el vot contrari de l'oposició i es mostra preocupada pel que pugui passar en els propers mesos amb un debat de pressupostos ja molt a prop. Et preocupa perquè penso que hi ha moments per cada cosa i els moments que són a la ciutat les que se'n beneficia, doncs hem de treballar directament sense colors. I quan primen els colors o els objectius per sobre del que realment s'està treballant i presentant, doncs penso que això és el que ens ha de preocupar, perquè d'aquí a la campanya és molt llarg i si això ha de ser doncs, la responsabilitat que ha d'assumir cada d'aquests grups, doncs encara preocupa més. Jo no crec que s'entregui partidistament cap benefici, perquè al final quan es perjudica les persones de Vilanova no podem dir ningú que hem tingut cap benefici absolutament de res. La nostra obligació és presentar-ho i explicar-ho i argumentar-ho. Ahir no vas poder veure cap ni escoltar cap argument fora dels atacs, cap argument del per què votaven que no. I també el Partit Socialista s'ha reiterat en lamentar l'actitud de l'equip de govern en aquest debat d'ordenances fiscals i l'ha qualificat de cínica. Pels socialistes vilanovins, el govern no ha acceptat cap de les propostes que els han fet arribar, com ara la bonificació del 5% per pagament per avançat o una rebaixa en la taxa d'escombraries. Creuen que amb el servei que s'està prestant actualment no queda justificat l'augment que es va aprovar l'any passat per fer front a un servei de porta a porta que encara no s'ha aplicat. També volen desvincular les bonificacions de la zona blava del debat d'ahir i ja han avançat que en el proper plenari portaran una proposta per aplicar-les al marge de les ordenances. El Partit Socialista creu que amb aquesta actitud el govern vol traslladar la seva responsabilitat a l'oposició. I molt ens temem,
i així ahir ho vam dir també en el ple municipal, que amb el govern d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya ja els hi anava bé que no s'aprovessin aquestes taxes i ordenances. Tant és així que la resposta a les intervencions dels grups de l'oposició, la regidora ja la portava, ja ho portava preparat i ho portava per escrit. I quina era? Traslladar les responsabilitats als grups de l'oposició quan ara no s'aproven les propostes del govern municipal. No? Home, això és una actitud cínica. Després de 3 anys imposant la seva majoria absoluta i després de que no han volgut acceptar cap proposta de cap grup de l'oposició. No? I en l'àmbit econòmic, el Garraf ha estat la comarca catalana on s'ha donat en el darrer any un major creixement en el nombre d'afiliats de la Seguretat Social entre els joves, segons les dades que acaba de fer públiques la Generalitat. No és una dada menor, tenint en compte que l'atur juvenil és un dels principals problemes del mercat laboral català. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT, a finals del passat mes de setembre hi havia 65.000 afiliats a la Seguretat Social, al Garraf, 9.000 dels quals tenen menys de 30 anys. De fet, aquest és el col·lectiu d'edat que presenta un major dinamisme al conjunt de Catalunya i, com deia, més a la comarca del Garraf, on més ha crescut respecte al setembre del 2021, amb un 10,3%, 2 punts per sobre la mitjana catalana. En termes generals, el nombre d'afiliats al Garraf ha crescut en un 3,1% respecte al setembre del 2021, en la mateixa línia com ho ha fet a Catalunya, on s'ha donat de mitjana un creixement del 3,3%. Val a dir també que tant al Garraf com a la resta del país, el sector que ha generat més nous afiliats a la Seguretat Social ha estat el sector serveis, que representa quasi el 80% del total d'afiliacions. I avui hem sentit també el crit d'alerta del Banc d'Aliments. La fundació que reparteix menjar a persones en situació de pobresa assegura que després de l'esclat de la pandèmia de la Covid-19 a principis de l'any 2020 viuen el pitjor moment de la història de l'entitat. Aquells que no tenen més remei que demanar ajuda per poder menjar han augmentat un 20% des de l'inici de la crisi sanitària, mentre que el menjar a repartir s'ha reduït un 12% per culpa de la inflació, que amb l'encariment del cost de la vida fa que hi hagi menys donacions. El desembre de 2019, abans de la pandèmia, 113.000 persones eren ateses pel Banc d'Aliments. Ara s'hi han sumat quasi 30.000 persones més i arriben als 140.000 beneficiaris. Tranquil·lament podem dir que després de la pandèmia el moment més crític pel Banc dels Aliments és ara mateix, on tenim aquesta situació que hem explicat d'augment de beneficiaris i decrement dels quilos que nosaltres ens aprovisionem. I per tant és un moment, sí, és un moment crític que entre tots hem de poder intentar superar. Les expectatives no són bones perquè la pobresa s'està cronificant, expliquen des del Banc d'Aliments. Els donatius cauen perquè la gent té menys per poder arribar a final de mes. L'IPC a Catalunya és del 8,5%, però la inflació en els aliments i begudes no alcohòliques es dispara fins a les dues xifres, el 12,9%. Al novembre es farà el gran recapte d'aliments a tota Catalunya i des de la Fundació esperen que les xifres de donatius siguin molt elevades. Si no és així, diuen, s'espera un hivern molt cru per a centenars de milers de famílies catalanes. I l'any 2002, l'Ajuntament de Vilanova va ingressar de mans de Miquel Galmes l'arxiu fotogràfic de Ramir Orro, que el mateix Ajuntament va dipositar l'arxiu comarcal del Garraf perquè el custodiés i el conservés. Pocs anys després, el 2006, Orro inaugurava la col·lecció de llibres als nostres fotògrafs que va confeccionar el mateix arxiu i amb què es va voler donar visibilitat a les seves figures, però també el testimoni de l'època en què van viure. Ara l'arxiu publicarà un nou volum dedicat a Orro. És la primera diada de Catalunya de la democràcia a Vilanova el 1977. El fotògraf Ramir Orro la va immortalitzar amb la seva càmera, com també feia amb tot allò que passava a la ciutat. Les seves imatges són, a dia d'avui, el testimoni d'una part de la història que ara es materialitzarà en un nou volum, el segon ja per a Orro, de la col·lecció Els nostres fotògrafs, que edita l'Arxiu Comarcal del Garraf. El llibre comprèn el període d'entre el 1968 i el 1980, des de l'època franquista fins a la transició i la democràcia, i, a diferència dels altres, ja inclou fotografies en color. Ramir Orro sempre anava amb la càmera amunt, se'l coneix com el fotoreporter que sempre aquí a Vilanova estava tot arreu per poder deixar testimoni amb la seva càmera
tots els actes que es duien a terme a la ciutat, i ell publicava les seves fotografies al diari de Vilanova. No? Llavors, clar, tenim tot un testimoni d'evolució de la ciutat a partir de les imatges de Lorro. Així com hi ha altres fotògrafs que tenien una tècnica més depurada, ell era el fotògraf de portar la càmera en mà i fer el clic i llavors fer la captura de l'instant. El procés de confecció del llibre va començar abans de l'estiu amb la selecció de fotografies, la seva digitalització i posterior descripció. El fons de Ramirorro té més de 250.000 imatges, entre negatius, còpies en positiu i plaques de vidre, de què ara se n'han triat les 150 més significatives per descriure l'època, tant pel que fa a canvis en la societat catalana com també en concret a la vilanovina. Hi ha tots els canvis polítics de l'època, tota la transformació urbanística, creació de barris de Sant Joan, de més enllà, Molí de Vent, un munt de canvis a les festes, les associacions de la ciutat, noves escoles que es van crear, i és una selecció que reflecteix molt la Vilanova d'aquest canvi que van ser els anys 70. El segon llibre de Ramirorro, que es publicarà i presentarà al desembre, és el setè volum de la col·lecció Els nostres fotògrafs, que va començar a editar-se el 2006 de la mà del llavors director de l'Arxiu Comarcal, Rafael Mestres. I aquest és el moment culminant en què els Falcons de Vilanova commemoren els seus 50 anys. Ho han fet durant la celebració del Dia de la Colla i ha fet falta la col·laboració dels Falcons de Vilafranca, de Barcelona, de Capellades i els del Riberal, provinents del Rosselló. Entre les 5 colles i amb la participació de 250 falconers van crear un focking de 50 puntes, una per cada any d'història de la colla. La jornada es va dividir en dues parts, una primera en la qual les colles participants van marxar en cercavila pels carrers de la capital del Garraf, on els vilanovins van aixecar fins a 9 figures. A la plaça de la Vila s'hi va dur a terme l'actuació de lluïment. Van obrir l'actuació els Falcons de Vilafranca, padrins dels de Vilanova, que es van encarregar de tancar l'exhibició fent 3 figures que impliquen gairebé els 90 falconers i falconeres que lluïen la faixa blava. 3 tripires de 7 simultànies, 2 pires de 9 i el capdil de 8x9. I acabem amb el darrer treball del músic i compositor Francesc Burrull, traspassat l'any passat. Va voler musicalitzar el poemari Quan es desborda el sol, del vilanoví Pere Tàpies, que ens va deixar el 2017. Volia ser un homenatge pòstum a Tàpies, que destacava també en la seva faceta com a poeta. El treball s'ha pogut finalitzar i es presentava ahir a l'Hotel César de Vilanova. Són 36 poesies musicades com a homenatge a dos personatges que eren també grans amics. Moment emotiu ahir, el de la presentació del treball discogràfic que recull el talent de dos grans mestres, el polifacètic Pere Tàpies, traspassat el 2017, i el del reconegut músic Francesc Burrull, que moria a l'agost de l'any passat. En el moment de la seva defunció, Burrull estava acabant l'enregistrament d'un recull musicat de l'últim poemari de Pere Tàpies, On es desborda el sol. El treball s'ha culminat i ara surt a la llum com a homenatge i reconeixement a dos grans mestres que eren alhora grans amics. Burrull va quedar impressionat pel talent i sensibilitat de Tàpies com a poeta, més enllà de la seva faceta més humorística, fins al punt de voler fer aquest treball discogràfic. Jo no coneixia un Pere Tàpies escriptor, un Pere Tàpies poeta, i el recomano a tothom que puc. És espectacular el que en Pere Tàpies va fer. I com no, el seu amic de l'ànima, no?, va fer el mateix amb la música. No? Per tant, es van ajuntar els dos fent el que més els agradava i fent una cosa que sabien fer, no? Llavors, un amb lletra i l'altre amb la música, no? I jo crec que és una obra mestra. Els poemes són una meravella. El Francesc va musicar aquests 36 poemes que són el llibre, que conformen el llibre, i jo vaig buscar la gent que podia dir-los. I, 17 persones que han fet una feina increïble.
Totes les peces del disc són composicions creades i interpretades pel mateix Burrull, excepte una de les peces que interpreta la pianista i compositora vilanovina Elisabet Raspall. Diferents veus conegudes de l'àmbit cultural català han interpretat els poemes musicats. Sembla ser que un vent amb gust de sal i mel et va visitar. És un regal magnífic poder tenir tot el llibre on es desborda el sol, amb les veus de tota la gent que participa, des del Serrat, el Josep Maria Pou, el Cuní, etc., la de Maris Jalabert, tot un elenc de gent prestigiosa del món de les arts, i poder presentar això avui és una, bueno, és com una, com un tresor, no?, que has trobat, i aquí està, molta il·lusió. Un nou treball també en homenatge tant a Tàpies com a Burrull. Arribem al final de l'informatiu. De seguida arriben els companys de l'Aldia Esports. Avui, en el dia del futbol comarcal, tot el que va donar de si el derbi de segona catalana entre la Unió Esportiva Sitges i el Club de Futbol Cubelles. Un derbi que va acabar en taules 1-1 després de 90 minuts equilibrats, amb ocasions molt clares per als dos equips, grans aturades dels porters i un desenllaç que perfectament podria haver estat qualsevol altre, perquè tant sitgetans com cubellencs van tenir oportunitats com per haver guanyat el partit. Doncs de seguida un ampli resum d'aquest derbi, així com tota l'anàlisi de la jornada de futbol comarcal amb Xavi Fernández i Toni Muñoz. Nosaltres tanquem edició i tornem demà per repassar tota l'actualitat més propera a Canal Blau. Els hi esperem. Que vagi molt bé. Adéu-siau.